Estem molt contents de poder participar enguany a aquest repic de campanes el 10 de juny pel Dia de la Memòria. Serà la primera vegada que es farà aquí a l'Alta Cerdanya i més particularment aquí a Estavar. Participarem aquest dilluns 10 de juny a les 7 de la tarda i tot això està molt bé en un moment on potser perdem tots les nostres identitats i que la història, la cultura són coses molt importants, sobretot per saber exactament on anem, cal saber d'on venim i això forma part d'aquest procés. Molt important també aquí per Estavar perquè com som fronterers amb el municipi de Llívia, ens toca participar això enguany i ho fem molt contents. Primer perquè som catalans i tenim una cultura catalana, encara que sigui afrancesada, perquè des del Tractat dels Pirineus tenim una història amb Catalunya del Sud que és una mica diferent, però la cultura hi és, la llengua hi és, el parlar aquí de Cerdanya, que sigui d'un costat o de l'altre de la frontera, és el mateix, i quan plou a Puigcerdà, plou també a Font-romeu, doncs som els mateixos i aquí hi ha una mena d'identitat cerdana bastant important que podem trobar amb d'altres esdeveniments culturals, però aquest serà un de més i espero que molts municipis participin, molts municipis, clar, de la Baixa Cerdanya, però també de l'Alta Cerdanya o el Cerdanya del Nord, puguin participar i penso que sí que serà el cas. Enguany només se farà un repic de campanes aquí mateix a l'església d'Estavar i també al poblet del costat que forma part del municipi que es diu Basanda, també es farà el repic de campanes. L'any que ve farem coses més importants a l'entorn d'aquesta data del 10 de juny, però enguany és una mica especial perquè tenim eleccions municipals a final de l'any, a principi de l'any que ve, doncs les coses canviaran l'any que ve. No cal oblidar que estem a França i que per la gent d'aquí, abans de tot, són francesos, som catalans, però també som francesos i hi ha coses que no poden entendre si no es coneix molt bé la història de Catalunya i tot el que s'ha fet durant aquests anys i tot el segle XX i sobretot a l'actualitat, des de fa ara 20 anys i potser només 2 o 3 anys tot el que està passant, potser que la gent qualsevol no està al tanto de tot això, però hi ha, és veritat, mitjançant potser no la política, però mitjançant l'esport, mitjançant la cultura, una catalanitat important, que sigui pel Barça, que sigui per la música, que sigui per les sardanes, per una cultura. Si la cultura hi és, el nivell polític és una altra cosa. No penso pas equivocar-me perquè cada vegada que hem fet una cosa o que sigui transfronterera o que sigui de tot Catalunya, Catalunya Nord i Catalunya del Sud, la gent aquí, els municipis, han fet el que han pogut, explicant, i clar que cal explicar a la gent de què va, per què es fa això, perquè hi haurà un repic de campana, i doncs potser el primer any ho miraran una mica, no de reull, sinó una mica amb precaució, veure el que passa i tot això, i penso que al cap de 2, 3, 4 anys això s'institucionalitzarà i es farà com es fa a la Diada de Cerdanya, com es fa la Sant Jordi, d'aquest costat també es fa la Sant Jordi, a Perpinyà mateix fa 2 anys que hi ha moltes coses fetes pel català, que sigui enguany la Putonejada o l'any passat el Lipdep que es va
a fer i hi ha gent d'aquí que participa quan pot baixar a Perpinyà a tot això o que va fins i tot a la Seu o que baixa a Perpinyà a Barcelona a unes manifestacions, però com que hi ha un intercanvi amb Puigcerdà i amb Llívia, la gent sí que participa més o menys a tot això.